Bé, i després d'aquesta introducció tan meravellosa, ara sí ja passem a la presentació del repertori actual del disc Vital i rebrem també amb un fort aplaudiment els boníssims músics que acompanyen l'Elisabet, començant per a la guitarra, en Dani Pérez, a la trompeta i flauta, en Benet Palet, al baix elèctric, en Pep Pérez Cucurella, i a la percussió, en Marc Miralta. Amb tots vostès, Elisabet Raspall, Quintet. Thank you.
Moltes gràcies.